Mireu quina sort que tinc, que avui si obro la finestra de la meva Tarragona estimada, que és una ciutat meravellosa, veig allà, una mica lluny, veig Sant Pol de Mar, i si miro a Sant Pol, veig a un bon amic que l'última vegada que ens vam veure i abraçar, fixa't tu si canvien les coses, era un hotel d'una estació de tren, amb molta gent, i avui estem cada un a casa seva. És l'Eduard Costa, l'últim indi, que ha fet una cançó fantàstica per aquest confinament. Eduard, bon dia, com estàs? Bon dia, Sílvia, molt bé, estem aquí a Sant Pol, vivint aquest confinament d'aquesta manera, no?, tan especial, que és a casa i fent música i escrivint i fent coses. Ja anem per la sisena setmana de confitament, per fer-ho més dolç. Ha canviat molt aquesta setmana rere setmana, Eduard, o què? Cada vegada un s'acostuma més o menys? Bueno, hi ha processos, no? Jo recordo el principi del confinament d'estar com molt a dintre de la cova i dir què està passant aquí fora. I després van començar a aparèixer aquests concerts confinats, no?, on els artistes van començar a fer cançons i petits concerts, no? Va haver-hi com una obertura i com un compartir. I bé, hi ha com tongades, hi ha com dies, no? Hi ha dies que dius, ostres, jo baixaria ara, i altres dies que dius, aquí s'està molt bé, doncs quedem-nos quiets. Però, bueno, i les notícies, i també aprendre una mica a gestionar tot el que arriba de fora, no? Que a vegades hi ha molta informació i molt difusa que et descol·loca més que et col·loca, no? Per tant, també és un art aquest d'anar sabent què escoltar i què no escoltar. Tu has fet una cançó ja fa uns dies que es diu El sol torna a brillar. Quan dius torna, vol dir que el teníem una mica apagat i que ara estem veient un altre tipus de llum o què? Bueno, El sol torna a brillar parla d'una situació molt humana, que és, hi ha dies que veus les coses més grises que d'altres. És simplement aquest sentiment que hi ha un dia que veus tot núvol i que sembla que no hi ha llum darrere els núvols, però saps que sempre hi ha el sol, no? I és una cosa molt humana, que és dubtar de que sempre hi ha el sol. Òbviament no dubtaries mai que hi ha el sol, però et ve a vegades aquest sentiment de dir, hòstia. I el que estem vivint ara, doncs, va ser quasi com una mica atzerós, perquè el dimecres 11 de març estàvem gravant el videoclip aquí a la platja de les Barques, sí, a Sant Pol, i passava això, passava que dic, va, i el divendres ja tindrem les imatges, i de cop divendres va entrar el confinament, llavors ja no podíem sortir. Sí. Vull dir que va ser just gravar i tenir això per poder, després aquí, al cap de 2 setmanes, muntar-ho i publicar-ho. Sobretot, Eduard, quina sort haver tingut ja aquestes imatges, no? Perquè, evidentment, alguns artistes que han tret alguna cançó ara han hagut d'apanyar-se, doncs, amb imatges d'internet o amb alguna cosa casolana, però tu era com, no? Ja ho tenies tot a la cassola, faltava fer el bull-bull. Sí, la cançó estava feta, només faltaven les imatges i les vam gravar i al cap de 2 dies tancats a casa. Llavors la Sònia Armengol, que és la directora, va fer el muntatge i va sortir a l'1 d'abril, no? A les 7:32 de la matinada. Sí. Home, jo crec que dins d'aquest confinament tu has tingut sort perquè vas poder, entre cometes, quan parlo de sort, vull dir, vas poder acabar la teva gira de la presentació, sí, del teu primer disc, vas poder fer aquest videoclip ja, vull dir que, home, t'has tancat quan ja ho tenies una mica tot acabadet, no? I ara una nova etapa, per dir-ho així. Sí, sí, ara estem amb en Pol Maresma, estem coproduint el nou disco, que és un disco que la idea original és que havia de sortir el 21 de juny, no?, cap a finals, quan acabava la primavera. Ara veurem com va tot plegat, si podrà sortir el 21 de juny o podrà sortir o sortirà més tard. Però bé, ja tenim tots els temes ja més o menys embastats, tots estan en el seu lloc on els hi toca, i falta aquesta volta final per acabar-los de tancar i publicar-los. Vull dir que hi ha unes ganes tremendes de compartir el nou disco, perquè és això, és aquest bullir i aquestes ganes de compartir. Jo vaig parlar amb tu quan just estrenaves els Senyals de Fum, sí, amb aquella una mica incertesa, no?, de veure com podia anar tot, i va anar de puta mare, eh? Jo, sí, crec que has d'estar, vamos, jo que et segueixo, tot arreu ple, tothom amb tu, vull dir que resposta de Déu, molt eh? Content, molt que content, bé. Molt content, molt content de la gira i dels llocs on hem anat i de la redescoberta del públic també, perquè ha hagut un públic que no coneixia i ha sigut molt bonic. I ha sigut molt natural acabar el gener, preparar
temes i tornar-hi per quan tornin a haver-hi escenaris, perquè tampoc sabem ben bé quins anys trobarem passat el coronavirus, però una mica aquesta reflexió de dir que la música també és una peça important en aquesta tribu i també és una cosa a cuidar. Eduard, com és el teu dia a dia ara a casa? En quin espai et trobes ara mateix que veiem aquí diverses cosetes? Sí. Mira, ara estic al quarto de dormir dels nens. Sí. Aquí tenim muntat una petita bateria, tenim un xilofon i després aquí tenen totes les seves coses. I després hi ha el menjador i tenim un quarto allà on dormim, no? I llavors el dia a dia és molt, hi ha com una rutina. Ens aixequem, depèn del dia, aviat o tard. Hi ha dies que molt aviat, hi ha dies que molt tard, depèn de què ha passat, no? Per tant, estem com una mica aprenent a viure sobre la marxa, no tenir horaris de haig d'anar a un lloc a una hora. S'estan mostrant coses, estan apareguent coses com molt espontànies. Igual amb els nens, la formació que fem a casa doncs és el que surti, en el sentit de dir, quan veus que mostren un interès per alguna cosa, estires el fil molt i de bé. Cop passarem una temàtica vinculada amb allò. Vam començar amb la mainada intentant fer propostes i tot molt encaixonat, però a nosaltres ens desgastava molt, la meva dona i a mi, perquè era com anar mantinguent el ritme. Llavors vam començar a veure que ells deien, va, doncs anem a jugar a fer alguna cosa de tecno. I comencem amb el cartró i una caixa de cartró que tenim i fan un coet i no sé què. Però és una mica anar llegint el fil i anar tirant i a veure què. Com hi ha dies que no fem gaire res, perquè no tenim ganes de fer, no? Vull dir que... Jo crec que els que sou pares, no, us esteu com redescobrint, no, o reinventant també, no, com a pares, sí. Perquè cobriu moltes figures durant el dia. Clar, mentre el nen estàs a col·le, però ara, clar, tot el dia has de fer pràcticament totes les coses. Sí, sí, ara estem tot el dia i realment és un moment també de niu molt important, perquè t'adonaves de lo ràpid que anaves. Ara cap allà, ara t'haig de portar piano, ara tu tens no sé què, ara tens bateria, ara vaig a no sé on. I paraves a pensar de la quilòmetres que feies i la de munts i avalls. I clar, no haver d'anar enlloc, perquè no pots anar enlloc, hòstia, de cop s'obren uns espais, es donen unes coses que no... Com hi ha dies que dius, no, hòstia, jo m'encantaria baixar i anar a córrer, però... Ells mateixos són pistes americanes al menjador i comencen a saltar al sofà, salten tres cops. Papa, és que avui ens hem cremat. Pues cremeu. Ja. Mentre no cremeu la casa, cremeu una de dia, no? Anem a córrer, no? Escolta, Eduard, a casa vostra quina música sona quan maneu vosaltres o escrius? És diferent? Sí, no? Molt diferent, és molt diferent. Quan posem nosaltres, la meva dona, la Ximena, posa molta música de les seves classes d'expressió corporal. Llavors tens música molt... des de música ètnica fins a música de cantautor, però en general és música amb molt de ritme. Quan posen música ells, posen música de... Si et dic Despacito ja és antic. Ara ja és... Sí, podria cantar, que canten molt. Ostres! N'hi ha moltes de... Jo te quiero, te quiero. Reggaeton, els encanta el reggaeton. Rosalías, els Malumas... Sí, coses d'aquestes els agrada molt bé. I llavors està el pare, que el pare, clar, també tinc la meva banda de freqüència de ràdio a casa, sí. I allà, quan jo estic fent coses de música, doncs jo vaig posant les meves cançons i les coses amb les que estic fent, i també va molt bé perquè vas veient què escolten i què es queden i què se'ls enganxa de la cançó, no? I també són espectadors dels processos creatius, no? I això és molt bonic. Tota la família viu processos creatius compartits. Home, mentre no arribi una cançó de l'Eduard Costa, de l'últim indi, que acabi dient tra-tra, ja estic tranquil·la, eh? A veure si hi haurà una barreja. No sabem mai. El confinament dona per moltes coses, eh? Per molta bogeria. Dona per tot. És molt bo. Escolta, tu et quedes amb algú positiu de tot això, Eduard? Sí que parlaves d'una mica del trobar-te, no? Tenir temps i estar amb els teus, però què treus de positiu d'això? Mira, jo lo positiu d'això és la sensació d'unitat, la sensació d'adonar-te de que tots estem connectats, de que no hi ha ni pobres ni rics, de que si hi ha un virus que tomba amb un tomba amb un altre.
de que si ens cuidem anem tots bé, de que hi ha un punt de confiança. O sigui, la gent que ens governa ara és la que és, per tant, has de confiar en que allò és el que, és el que, és el que ens va bé ara. Pots tenir una opinió o una altra, però estàs vivint aquesta realitat i això és el que hi ha. I també una mica col·locar l'home en un lloc una mica més on l'home està dintre d'una visió més global. Aquesta visió de que l'home és l'amo de tot, l'home i dona, és l'amo del món i fa i desfà, aquí s'ensorra per tot arreu, no? Perquè la cosa més petita que és un virus és capaç d'aturar el món durant un mes i mig i qui sap si més endavant torna i més endavant torna i més endavant torna. Perquè és una cosa que l'altre dia el meu sogre llegia El quadern gris de Josep Pla, no? I parlava, la introducció, és un llibre preciós, El quadern gris, i parlava la introducció que el va escriure el 1918 amb les febres espanyoles. Les febres espanyoles són unes febres que venien d'Estats Units i van arribar i va fer que tot Espanya quedés confinat i va fer una escabetxinada impressionant de gent. Per tant, també hi ha aquest punt de la memòria, de dir, hòstia, 1918 fa 4 dies i no ens en recordem que fa 4 dies moria gent a Punta Pala. Estic fent un documental aquí al poble que es diu Les Nones de la Mar i vam fer, amb la Sònia Armengol, precisament, que és la directora del Sol Torna a Brillar, del videoclip, i ens trobàvem perles d'aquestes. Vam entrevistar una dona de 90 i pico, de 95 o 96 anys, i m'explicava amb una calma que quan era nena es moria la gent cada vegada a l'any, hi havia l'època del tifus, que es moria molta gent, però hi era habitual. Hòstia, fins que no van descobrir que els vàters havien de ser separats de les zones d'aigua d'on bevia la gent, perquè el tifus són les aigües fecals que es mesclen amb l'aigua. Hòstia, va començar a viure la gent, no? Però està parlant de fa 90 anys, a Sant Pol de Mar, a la platja d'aquí. Per tant, hi ha aquest procés de la memòria. La memòria és clau perquè et permet posar context a tot i adonar-te del que has avançat, del que has fet. Prens consciència. Però és el que deies tu, no? Que moltes vegades, i sobretot amb els mitjans que tenim, amb les xarxes socials, amb la tecnologia, ens creiem superiors, no? O que podem dominar el món. Fins que el món diu, para i veureu, no? I aquí tothom a casa tancat i a callar. Sí, sí, sí. No, clar, és que, o sigui, simplement el planeta reajusta, el planeta s'equilibra, el planeta compensa, per tant, ja està. L'estratègia de l'espècie humana és aquesta, és molta gent i molts recursos, però hi ha un punt on tot s'ha de compensar. És la llei del pèndol, no? És la llei del donar i del rebre. Si agafes molt, hi haurà un moment que, si dones molt, tornarà molt, també, no? És una llei molt senzilla. Jo aquests dies que estic parlant amb bastants cantants i músics i actors, us aplaudeixo a tots, Eduard, perquè sí que sortim a les 8 al balcó a aplaudir aquesta gent que està treballant, que està en primera línia, però jo també a tota la gent que feu art i que esteu a casa vostra regalant-nos les vostres cançons. En el teu cas, jo que començo a tocar la guitarra, com tocar, que tu sembla que és molt fàcil i és molt complicat, però veure que fas les teves cançons i com es toca i invertir o perdre o donar, regalar aquell temps pel que estem a l'altra banda, jo us aplaudeixo. Crec que esteu amb una generositat que ens omple les hores de música, i crec que la música és alegria, no? I és molt bonic. És que bé, m'agrada molt que ho rebis i realment és molt bonic tot aquest moviment de compartir. També canvia una mica el paradigma, no? És aquell punt de dir, cadascú pot col·locar-se on vulgui, perquè segur que hi ha músics que necessiten estar a la cova i estar recollits i fer un silenci mediàtic, i segur que hi ha músics que el que necessiten és, o el que desitgen per un impuls, és compartir. En el meu cas, m'ha vingut molt de gust compartir, perquè penso que és un moment on les cançons tenen un paper aquí al mig, en tota aquesta tribu. I per mi ara és un moment bonic perquè tot això surti i es comparteixi.
Home, jo tinc ganes de sortir al carrer i d'estar al món, però el dia que acabi també enyoraré moltes d'aquestes coses, perquè evidentment hauran de parar, perquè el guai és veure's a escenaris i a teatres i a places, però tot això que estic, que és com per mi sola, no? Clar, jo et veig a tu i penso, ara l'Eduard m'està fent una classe de guitarra a mi. Sí. Llavors això ho perdrem i penso, ho enyorarem. Ara vull sortir, però després tota aquesta gran quantitat d'hores que tinc per fer les coses que mai puc és una autèntica meravella. I després direm, ah, ja no tenim temps i ara volem tots córrer cap a fora, no? Però és guai. Mm-hmm. Doncs, Eduard, tu dius que el sol torna a brillar i jo crec que mentre persones com tu feu música i les canteu i les escriviu i les composeu, sempre tindrem un sol que brillarà. Així que gràcies una vegada més per aquest... Bé, Sílvia. Gràcies. Un sol gran. Merci. De Tarragona cap a Sant Pol de Mar. Que bé, que bé. Gràcies. Un petó. Adéu, Eduard. Adéu, gràcies. Ciao. Vagi molt bé. Adéu.